En Pere, quan jo l'he conegut, era batlle de Banyuls, de la Marenda, i feia ja transfronterer, cooperació transfronterera. Ja feia anys i panys que em feia. I ja d'aquest costat de Banyuls de Cervera hi havia doncs, personatges i electes que ja tenien una cooperació transfronterera dins el cap com en Martí, de Cervera, que va ser un dels primers en 1990 que ha fet justament un conveni transfronterer entre Portbou i Cervera, i és un dels primers convenis de cooperació transfronterera que existeix sobre la frontera, la nostra frontera. És poc conegut això, però en Martí, tot i personatge i electe doncs, que tothom coneixem, ho hem conegut. Doncs, i després hem tingut... No sé si molts ho coneixen ara. Molts ho coneixen, no. I en Pere doncs, també era un dels electes que va fer molt per la cooperació transfronterera i que continua, i que doncs, és advocat, tothom ho sap, va ser US batonier, no sé si ho ets encara, ja, no hi ets més. Són dos anys. Són dos anys. I doncs, l'escoltarem doncs, dins la conferència que ens farà ara i després que podrem xerrar, suposo, tranquil·lament, sobre el que ens faràs. Moltes gràcies, Pere, encara. Bueno, gràcies per haver-me invitat en aquesta trobada. Doncs em dic Pere Beques, sóc advocat a Perpinyà, sóc advocat d'ençà del segle anterior, però tal com ho has comentat molt bé, diverses coses que he fet, inclús professionalment, sempre he intentat fer coses lligades al fenomen transfronterer, jo no dic transfronterer, a relació amb catalans. Que sigui quan vaig ser tinent d'alcalde de Perpinyà, que després com a alcalde de Banyuls, que després també, encara que d'oposició, com conseller regional a la regió de Llenguadoc-Rosselló, i tanmateix amb les activitats que tinc a nivell esportiu a l'USAP, no com jugador, sinó com membre de la Junta, i tanmateix a nivell professional com advocat, perquè el Col·legi de Perpinyà és l'únic col·legi d'advocats francesos que estigui membre del Consell de Col·legis de Catalunya. El Col·legi d'Advocats sempre hi ha una associació, una organització, que en aquest cas es diu CICAC, Consell d'Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya, que és l'associació dels 14 col·legis de Catalunya, Barcelona, Vic, Manresa, etc., Figueres, Girona, i aquesta associació, que és una estructura jurídica a nivell de l'estat espanyol, hi ha un Consejo de Abogados Españoles i el Consell Català, i aquesta estructura, vam firmar un conveni al Col·legi de Perpinyà amb aquesta estructura per ser com membres observadors, és a dir, que a més dels 14 col·legis de Catalunya hi ha les Illes, que és un col·legi a part i que no volen entrar com membre total, sempre estan una mica a part a les Illes, o el Col·legi d'Andorra i el Col·legi de Perpinyà, és a dir, tots els països de parla catalana. I doncs, amb tot això i amb la meva feina quotidiana com a advocat, passo molt de temps fent coses lligades amb el català en general, no dic amb el catalanisme, sinó amb el català en general, que sigui a nivell de negocis, d'organització d'empreses, a nivell polític i a nivell personal, perquè és així i que els meus avis venen d'allà i doncs que això fa part de la meva persona. Bé, llavors, en aquest cicle de conferències Un estat català en marxa com serà, se m'ha demanat de parlar de relacions amb els veïns i en aquest cas amb Catalunya Nord. És a dir que, per la imaginació, estem a l'any 2017, Catalunya ja és independent, té un Parlament, té un president, si la CUP ho vol, i aquest nou país ha de tenir relacions amb els veïns. I a l'estat francès, en 2017, potser sempre és el senyor Hollande que va com president, els mateixos que menen l'estat francès, de totes maneres, qualsevol sigui el president, i com es pot articular, com es pot lligar aquesta relació, que és una realitat geogràfica, estem aquí mateix, una realitat cultural més o menys, i que cada dia més és una realitat econòmica. I doncs, com s'ha preparat, com es desenvoluparan aquestes relacions,
i de quina manera podem pensar que la cosa irà evolucionant. Aquesta pregunta em vaig trobar fa uns quants mesos, al moment de la campanya electoral al sud, amb una reunió concretament a Cadaqués, que hi vaig anar perquè era una reunió que m'interessava i perquè era Cadaqués, i a la discussió va sortir el fet que, finalment, llavors que els partits polítics catalans, al meu parer, havien fet una feina política fenomenal d'anar a explicar el procés electoral i aquesta idea de fer una llista conjunta, que és una cosa absolutament innovant a nivell polític. Era, imagineu que el Junts pel Sí és com si el senyor Sarkozy i el senyor Hollande anaven ajuntats a les regionals a la mateixa llista i que, no, i que acceptaven de no ser caps de llista. És una cosa democràtica molt nova. Però bueno, aquesta discussió que d'aquests els hi vaig dir, el que passa és que d'això esteu treballant per fer un estat, però aquest estat em sembla que el definiu més de cara a l'estat espanyol que no pas a la part de l'altra banda, que és una frontera i que concretament Cadaqués és més a prop de Perpinyà que no pas de Madrid. Em permeteu treure l'americana? Sí. No, perquè fa. No. I després m'animo i... Bueno, doncs aquesta pregunta és una pregunta que ja la tinc de fa temps. Com es pot organitzar aquesta realitat? El marc institucional, quines poden ser les relacions d'un nou estat català amb Catalunya del Nord. No hi ha cap marc legal d'aquesta organització. Els estats tenen una organització política a nivell mundial, amb intercanvis diplomàtics, intercanvis d'ambaixadors, intercanvis consulars i tota una organització i una tradició política i diplomàtica que els permet tenir aquest tipus de relació. Però en el cas que estem parlant, un nou estat que es constituiria l'any que ve no té concretament una eina de relació jurídica institucional amb una part d'un estat més antic, França, que no reconeix de moment el caràcter específic de la seva província catalana, que som nosaltres. Hi ha hagut una sèrie d'intents de crear condicions institucionals d'aquest tipus de relació, però cap que em sembli de moment suficient per poder dir que hi ha un marc jurídic definit de les relacions que el podrem fer servir d'aquí un any o dos anys per tenir aquesta relació. Hi ha hagut coses del sud cap al nord i coses del nord cap al sud. La primera cosa del sud cap al nord ha sigut la casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà, que ja fa 20 anys, no? Que... No, 12. 12 anys que està aquí, però que... Ja sabem per altres coses que no tot està jurídicament perfectament definit i que és una eina que pot servir, però que de moment no és com tal una eina suficient per dir que això s'inscriu en un marc legal. No és una ambaixada, aquest senyor que està aquí, que em dirigeixo amb ell perquè és el director, no té els poders d'un ambaixador, no té poders representatius, i el que fa i que ho fa bé és intentar fer lligams, però no hi ha realitat d'aquesta representació jurídica d'un estat de cara a un altre estat. I al revés, pitjor. Pitjor perquè hi ha hagut alguns intents. M'imagino que ja sabeu que l'Ajuntament de Perpinyà, això va ser als anys 1990, va crear una delegació permanent de l'Ajuntament de Perpinyà a Barcelona, que va ser un dels primers dossiers que vaig tenir a portar endavant amb l'apoio de l'alcalde del seu moment, el Pol Arlluí. Es va crear aquesta delegació, després aquesta delegació es va ampliar i es va integrar a les competències de la Comunitat d'Aglomeració, comunitàries, però avui dia aquesta delegació està tancada. Primer es va tancar Barcelona per fer-ne una més petita a Girona i ara crec que s'ha tancat totalment la delegació. És a dir que el dia que estem parlant, l'Ajuntament de Perpinyà o la Comunitat de Municipis, Comunitat d'Aglomeració, no té cap representació institucional al sud. Les altres entitats polítiques que existeixen, potser ha estat pitjor perquè el departament no té i no, crec que no ha tingut mai representació ni lligams institucionals amb el sud. Es podria imaginar que hi hagués una eina de comunicació entre el Consell Departamental actual
i el nivell equivalent a Catalunya, Consell Comarcal, que podria ser més o menys el nivell equivalent, però crec que no s'ha instal·lat cap relació institucional, alguns diguem sí que existeixen, però no hi ha cap relació institucional entre la principal representació del Departament de Pirenes Oriental amb el Consell Comarcal, no fos col de l'Empordà, que està aquí mateix, no hi ha institució d'aquest tipus. I més enllà d'això, a nivell regional, als anys 90 es va muntar una cosa que a mi em feia molta il·lusió i que me'n vaig cuidar molt. Als anys 90, la regió Llenguadoc-Rosselló, encapçalada pel senyor Jacques Blau, la regió Midi-Pirenei, encapçalada en aquell moment pel senyor Marc Sancy, i la Generalitat de Catalunya, amb el senyor Pujol com president, van muntar una cosa que es deia l'Euroregió, Euroregió, de la qual la seu es va decidir posar a Perpinyà, concretament a l'Hotel Pams, i que tenia l'ambició de servir de base jurídica a tots els lligams que hi podien haver entre Montpellier, Tolosa, Barcelona. Era un projecte que a mi m'entusiasmava molt, perquè en aquells moments s'havien fet poques coses, i que podia ser el marc jurídic coherent per poder portar endavant una cooperació institucional amb un sistema de delegació recíproca, amb posant-hi diners i amb fent pujar projectes. Això va funcionar dels anys 92 o 93 fins que el senyor Jacques Blanc va perdre la regió, i quan va arribar el senyor Freix, que crec que va ser l'any 2004, això es va tancar totalment. És a dir, que no hi ha hagut, des de més de 10 anys, cap voluntat política clara de la part de les entitats del nord, que sigui ajuntaments, departament, consell departamental o consell regional, no hi ha hagut una política seguida. En un moment determinat, el senyor Freix, per la regió, va tenir l'ambició de fer delegacions de la regió Llenguadoc-Rosselló a tot el món, vam posar a Xangai, vam posar a Nova York, vam ser un, ens va costar molts diners, però l'única que tenia muntada a Barcelona la va tancar. I doncs dic que a nivell de marc jurídic, de marc legal d'aquesta col·laboració, avui dia no hi ha res. Has recordat que a nivell molt local s'havien fet una sèrie de coses, sí que en el seu moment molts alcaldes, com la Cervera, però altres, Costoges, en altres llocs, tenien correspondència amb l'alcalde del poble al costat, però aquesta relació quedava en un marc molt teòric, perquè, ja hi tornaré, però hi ha un problema jurídic de competència, de capacitat de les entitats. Nosaltres a Banyuls, en un moment determinat, però també era una iniciativa del senyor Martí, en el seu moment, Valle de Cervera, havia muntat una associació que es deia Sant Vicenç Cap de Creus. Els que coneixen, Cap Sant Vicenç és el Cap de Lliure, Cap de Creus ja sabeu on és, i això era un consorci entre Colliure, Port Vendres, Banyuls i Cervera, la part francesa, i Portbou, Colera, Llançà, Port de la Selva i Cadaqués, de la part catalana. I aquesta entitat va muntar uns estatuts amb la base de lo que permetia fer el Tractat de Baiona de l'any 95 i vam intentar portar endavant projectes. Tant com van ser projectes de tipus animació cultural, de tipus competició esportiva, les regates de lleguts de rems que es van reactivar en aquells moments. Això va funcionar prou bé perquè hi havia poc pressupost, era en base de voluntariat de gent que tenien ganes de fer-ho, però des del moment que vam arribar a aspectes més administratius, va bloquejar el tema. Un exemple, aquesta associació Sant Vicenç Cap de Creus, en un moment determinat ens vam adonar que el tema de pol·lució, que es començava a comentar als anys 90, i cada dia més, feia que els sacs de plàstic de les botigues Auchan o aquestes els trobaves a Cap de Creus perquè la Tramuntana els importava. En base d'aquesta constatació material, vam dir, intentem finançar una barca de recuperació, una barca petita de recuperació d'objectes al mar, i fem-ho conjuntament a través de l'associació. Vam anar a Brussel·les, no ho vaig anar jo, però el Valle de Port de la Selva en aquell moment va anar a Brussel·les, demanar diners, va trobar una financiació per comprar el barco, que era molt, en aquells moments eren francs, però 70.000 francs, era bastant, i el projecte estava muntat.
però llavors vam arribar a l'aspecte administratiu, els mariners que tenien d'equipar aquest barco, qui els pagava i en quin règim social anaven, el francès, l'espanyol, i això no vam ser capaços de resoldre perquè no hi ha un marc legal, no hi havia en aquell moment un marc legal per poder-ho fer. I aquest projecte, que era un projecte perfecte, ecològic, equilibrat, financiat quasi totalment, no va poder posar-se en plaça per culpa de la retenció de l'administració. I llavors aquí entrem en el segon aspecte d'aquesta discussió, és a dir, si no hi ha cap marc legal, amb les entitats que existeixen avui, és possible fer un dia una cooperació de Catalunya del Nord amb un estat català que es constitueixi. I avui, tal com ho tenim, jurídicament, s'ha de contestar no. Perquè entrem en el tema de les competències administratives de les entitats de l'estat francès i que cap d'aquestes que hem comentat, municipis, conjunt de municipis, departament de regió, no té poders específics per poder passar per damunt de l'estructura estatal i dir posem lligams amb un estat que sigui fort. No dic que la voluntat no hi sigui, però el marc legal francès avui no ho permet. No ho permet perquè a la Constitució de l'any 58, Constitució francesa, hi diu que la relació entre estats ha de ser una relació estatal i que no pot ser delegada a entitats de tipus local. I això és l'aplicació pura i simple del centralisme tradicional francès, escrit de manera immodificable a la Constitució, és a dir, competència exclusiva de l'Estat a través de les seves entitats diplomàtiques i el Ministeri d'Assumptes Exteriors. Llavors, això és un punt que fins i tot avui cap polític, em sembla, no contempla i cap examina la possibilitat d'anar-ho canviant. I veieu l'exemple del tema del reconeixement de les llengües regionals a l'estat francès, que aquest bloqueig és el mateix i és la mateixa idea, el mateix principi. És a dir, això és competència estatal, a França, i la França ha de passar per damunt de tot i ha de controlar tot. I la problemàtica en aquest aspecte pur i simplement jurídic és que la modificació d'aquest sistema implicaria una modificació constitucional de l'estat francès i, per no fer massa juridisme, però modificació constitucional pot passar a través d'un referèndum nacional o a través d'un vot conjunt del Senat i de l'Assemblea reunits en Congrés i en la majoria absoluta, i que crec que encara no hi estem a punt a l'estat francès d'arribar amb una modificació d'aquest tipus. I doncs, com això no està preparat perquè la part francesa ni es pregunta què hauria de fer, tinc por que si demà l'estat català o la república catalana que es constitueixi té poders, hagi d'anar a buscar la relació amb Perpinyà passant a través de París, i que això pot ser molt complicat. I a més d'això, que no hi ha actualment moviment clar a nivell de l'estat francès d'algú que digui, però això ho hauríem d'intentar arreglar-ho, per exemple, passant per la via europea. Ja sabeu segurament que a nivell europeu les constitucions dels diferents estats europeus no són totes igual, però que molts estats europeus, com ara Alemanya, els principals, però també Bèlgica, Holanda, etc., han delegat una sèrie de poders de col·laboració local a les entitats, els Länder abans, a les entitats locals, amb una consideració que em sembla molt lògica, és que els que estan més ben posicionats o plaçats per saber què han de fer amb el veí són els que viuen aquí. Però l'estat francès, que sigui el govern actual, que sigui l'anterior, no parlem si ens arribés alguna desgràcia dels que puguin arribar, no té, em sembla, cap idea i cap voluntat de fer-ho d'aquesta manera. Però més que això, em sembla que el personal polític de l'estat francès, l'actual personal polític de l'estat francès, tampoc ho contempla i tampoc té idea, no hi ha algun senador, algun elegit que digui això ho hauríem de fer de manera diferent i fer una proposta de canvi de llei. No veig que això sigui una cosa puntualitzada i, al contrari, em sembla que les eleccions recents demostren que
hasta el debat regional s'ha convertit en un debat polític nacional. És a dir, que ni parlar de col·laboració amb el país al costat, sinó que tot el debat regional francès s'ha concentrat en una discussió que és una discussió típicament política nacional. I jo veig que això és una contradicció amb el que em sembla que podria ser el futur d'Europa. Per què? La situació europea actual és, em sembla, un bloqueig total de les institucions, o per lo menos sí que funciona administrativament, però no hi ha cap perspectiva política d'evolució. Em sembla que l'explicació d'això és degut al fet que Europa està constituïda d'una sèrie d'estats, que ells mateixos es van constituir en base de les guerres, els grans conflictes del segle XIX i del segle XX, i que aquests estats i tots els polítics que representen aquests estats, la primera cosa que fan quan van a Brussel·les o a Estrasburg és pensar com francès o com anglès o com alemany i no com membre d'una entitat que pugui ser diferent. I potser una de les coses que la generació que entrarà als afers públics d'aquí endavant hauria de pensar és de veure de quina manera es pot arribar a desestructurar aquesta Europa d'estats per arribar a una Europa més identificada a nivell local que permeti passar per damunt d'aquests bloquejos i arribar a un sistema, que no sé si serà federal o una altra cosa, però un sistema que doni agilitat i poder de decisió a la gent a nivell local. Perquè, de fet, la realitat de cada dia és que cada dia més hi ha intercanvis, hi ha una realitat econòmica i una realitat social del moviment intern. I que aquesta realitat econòmica social no té traducció jurídica. No hi ha cap entitat que jo conegui una mena de representació dels treballadors fronterers. Els treballadors francesos poden sindicar amb sindicats francesos, treballadors a Catalunya igual, però la representació de l'interès específic d'un treballador de Figueres que cada dia ve a Perpinyà, no hi ha cap entitat que el representi. Aquest senyor està ben sol en la seva situació, però realment no hi ha aquesta traducció. Com no hi ha traducció sobre una sèrie de realitats econòmiques que cada dia més, tots els que esteu aquí, heu anat o coneixeu gent que han anat a comprar alguna cosa, aquelles botigues gran, el Portús, a la Jonquera, etc. Estic parlant de coses oficials i il·legals que es pugui comprar, però tothom ho fa. I quan surt un conflicte del dret de consumició, com ho fem? No existeix cap possibilitat de fer servir la legislació, el marc jurídic francès sobre els consumidors, i especialment el tema de poder de retractació sobre els contractes de consumició. La llei francesa és molt favorable a favor del consumidor, l'espanyol em sembla no tant, però quan és un francès que ha de tenir un problema amb una botiga que ven mobles a la Jonquera, mal de caps, perquè si hi ha de portar un plet, 2 anys per saber quina jurisdicció haurà d'anar, costos i dificultat d'execució. I això, de moment, hi ha molt poc, comença a haver-hi a nivell europeu, un embrió de legislació transfronterera que permet d'intentar, a través de l'arbitratge, de trobar solucions a aquest tipus de conflicte. Però fins ara molt poc conegut i difícil a posar en marxa. I tots aquests exemples, no sé, les empreses de Catalunya que venen a vendre coses aquí, han de complir la normativa francesa. Molt sovint no la coneixen o la coneixen poc. Però si no la compleixen, difícil de tenir la mateixa pressió administrativa sobre d'una empresa del sud que vingui cap aquí i, per conseqüència, els d'aquí que diuen competència deslleial. I al revés d'això, l'administració francesa a vegades és una mica, no sé si es diu en català, instrumentalitzada, enteneu, instrumentalitzer, perquè les empreses franceses fan servir el pes de l'administració per intentar bloquejar l'oferta d'empreses del sud que vinguin cap aquí. I això, aquesta normativa, de moment no existeix. A nivell europeu s'està una mica pensant i constituint, però no hi ha una normativa que s'apliqui i que serà la realitat de la dificultat que hi haurà dins una relació política amb un estat nou que es constitueixi al costat, perquè aquest estat nou necessitarà poder fer negoci amb els que estan al voltant, i doncs hi haurà d'haver-hi un marc jurídic, una organització jurídica.
Hi ha molts anys d'això, vaig, a través d'una conferència que vaig fer a la Universitat Catalana d'Estiu a Prades, vaig dir que a mi em semblaria molt lògic que Catalunya Nord tingués una representació com observadora, però una representació permanent a Barcelona, per exemple, al Parlament de Catalunya, que hi hagués un representant de la Catalunya Nord, no sé com es triaria aquest representant, no sé com, però que hi sigués com observador per dir aquí està passant una sèrie de coses. Segurament ens heu donat compte que tot el moviment que hi ha a Catalunya Sud a través de referèndum, eleccions, discussions, etc., que la premsa d'allà n'hi ha quilos cada dia, a la premsa d'aquí, si hi ha un quart de pàgina de l'Independent una vegada a la setmana, és el màxim. És increïble de pensar que aquest moviment, que és un moviment que jo considero excepcional a nivell democràtic, que aquest moviment que mobilitza tanta gent al sud, la gent d'aquí, excepte vosaltres, evidentment, perquè us intereseu això, però la gent d'aquí se n'entén molt poc. El dia que hi ha una manifestació d'un milió i mig de persones a Barcelona, surt a l'Independent, evidentment, però molt poc, i a dins França, molt poca cosa. El dia que hi ha una manifestació de 2.000 persones a París per la causa d'això o allò, surt a la televisió francesa i tothom ho comenta. Això és una falta de realisme polític que precisament el personal polític i el personal administratiu no té la clara visió d'aquestes coses i no té potser ni tot la voluntat de fer conèixer a la gent què està passant de l'altra banda. I si volem més endavant tenir una relació amb un estat com l'estat català que es pugui constituir, crec que ens hem d'acostumar a això i hem de conèixer qui coneix el funcionament de les institucions del sud. Qui coneix la realitat econòmica del sud? Molt poca gent en aquí, excepte els que s'hi interessen. Evidentment, hi ha una sèrie d'excepcions en això. Hi ha hagut alguns projectes que han pogut saltar la frontera, com ara l'Hospital de Puigcerdà, que és un exemple de moment únic a nivell europeu, de cooperació en termes de sanitat i salut pública. Però l'Hospital de Puigcerdà té molta dificultat. Hi ha hagut una voluntat política clara perquè venia de la voluntat d'alguns elegits i de la necessitat d'una zona econòmica que era la Cerdanya de tenir un equipament públic d'aquest tipus, però després, quan anem a parlar de problemàtiques de com es pot prendre en compte un francès amb una situació tal i tal a nivell de seguro social que està ingressat a l'Hospital de Puigcerdà, com ara, dono un exemple que he viscut professionalment. Un senyor francès que té un accident al costat de Puigcerdà, el porten a l'Hospital de Puigcerdà. Com fan els gendarmes francesos per anar a demanar-li la seva interrogació, la seva explicació, per arribar amb el cotxe i l'uniforme a Puigcerdà, han de demanar un permís a la Guàrdia Civil o als Mossos d'Esquadra. Tota una sèrie de coses que semblen, vist del nostre punt de vista, ridícul, hauria de ser lògic, sí, però no n'és. I de moment, com no existeix cap entitat política que permeti d'elaborar decisions que donguin la seva traducció administrativa d'aquesta realitat, doncs això no existeix, no té realitat i són bloquejos a aquest tipus de relació. Llavors, les relacions amb la Catalunya del Nord d'un nou estat català dependrà molt de la voluntat que tinguin els polítics francesos en el seu moment de tenir aquesta relació. Però, al revés, jo estic convençut que si Catalunya té la seva independència, en 5 o 10 anys tindrà un poder econòmic excepcional a nivell europeu, que, jo no tinc por de dir-ho, Catalunya pot ser la Suïssa del sud d'Europa. I si aneu a mirar, i com a advocat em bellugo molt, aneu a mirar els francesos que viuen al costat de la Suïssa, tots han d'estar molt contents de viure al costat de la Suïssa, perquè la capacitat econòmica del país veí, si es pot recuperar una mica, dona una possibilitat financera certa. I això s'hauria de pensar molt i de treballar molt i de crear les entitats que permetin de pensar-ho i d'organitzar-ho ara. No esperar que siguin un país independent perquè no ens compte que estan aquí mateix, sinó que tenir la relació. Avui dia no crec que la relació personal dels polítics francesos sigui molt seguida i molt important. Cada vegada hi ha una sèrie d'excepcions, hi ha una sèrie de coses que es van tramitant, però aquesta realitat
és més que les empreses catalanes que venen cap aquí els hi posen un màxim de dificultats per poder actuar per causa de dificultat econòmica de les empreses franceses, per causa de no compliment de la normativa. Tot això té una explicació, però el que falta és el lloc de discussió d'això per dir, de cara a empreses del sud que vinguin aquí, aplicarem aquesta normativa d'aquesta manera, aquesta, aquesta, aquesta. Però això, si ningú políticament no té aquesta decisió, no hem d'esperar de l'estat francès que ho faci i que ho condempli ell personalment. Crec que això és l'objectiu més gran que tenim els anys aquí endavant, que Catalunya sigui o no independent, però més si Catalunya és independent, és de crear les eines de tenir aquesta relació, que no sigui una relació teòrica i diplomàtica, sinó una relació de realitat, de proximitat. Són les idees que he tingut a través de l'experiència que n'he pogut tenir en tot això. Evidentment que la nova regió podria ser una possibilitat perquè tindrà un pes geogràfic, de població, econòmic, que serà més equivalent al pes de Catalunya per tenir aquesta relació. Ara, com ho veuran la gent des de Tolosa, això no ho sé. El que m'he adonat és que els partits majoritaris a la seva campanya última, però ja he dit que aquesta campanya s'havia parlat molt poc de regió, però cap d'aquests partits no ha parlat d'això. Vaig personalment tenir un contacte amb un candidat que era el que va arribar tercer i li vaig explicar que em semblava molt important que integrés això a la seva reflexió, no per guanyar vots, perquè ja sabem què pot representar, però sinó per tenir una perspectiva, una idea, que el senyor em va dir que sí, que em trucaria i aquí estem, i com no serà president de la regió segurament no em trucarà, però vull dir que aquesta problemàtica no surti en una campanya electoral regional, llavors que és evident que la nova regió té una frontera comuna no sé quants quilòmetres des de Tarbes o més enllà fins a Portbou, que això no ho hagin contemplat en cap manera, em sembla una falta política de cara al futur. És el que us podia dir sobre la meva experiència d'això, però evidentment estic perfectament disposat a contestar les preguntes que tingueu, si hi ha alguna cosa que ha quedat un poc clara o si hi ha alguna... hi pot haver-hi avisos diferents també.